País en xarxa, amb Saúl Gordillo. Molt bona tarda, oients que sintonitzeu aquest programa per la ràdio tradicional, i bon dia, bona tarda o bona nit pels que ho feu pel podcast. Benvinguts i benvingudes a País en xarxa, una proposta estiuenca de Com Ràdio i de les emissores públiques consorciades que pretén ser un viatge amb els protagonistes i pels territoris de la internet catalana i de les xarxes socials. Aquest és un viatge radiofònic distès per la costa i per l'interior, al nord i al sud del Principat. Fem 5 escapades, i per tant també fem 5 estades, aprofitant que les autopistes i les carreteres de les xarxes socials van una mica més lleugeres de trànsit aquests dissabtes d'estiu. Parlarem d'internet i de tecnologia, però ho farem com si a l'altra banda els nostres oients no fossin necessàriament entesos ni especialistes. Volem que sigui un viatge compartit. Ens acompanyeu? País en xarxa. Cada dissabte d'estiu de 3 a 4 de la tarda amb Saúl Gordillo. Aquesta és la tercera de les 5 escapades i com que farem turisme, parlarem d'empresa i jugarem una mica, ens veurem obligats a agafar un avió. Volem saber què és el turisme 2.0 i com aquest sector se n'aprofita de les tecnologies, també com són les noves guies turístiques que aprofiten la geolocalització per saber què podem fer a cada lloc i moment, com són les companyies aèries adaptant-se als serveis i la informació a les xarxes socials i, finalment, com es pot crear empresa i innovar amb noves tecnologies amb Emprenedors 2.0. Avui ens acompanyen José Antonio Donaire. Al Twitter el trobareu amb Donaire i un blog extraordinari que és don-aire.blogspot.com. És professor titular de la Universitat de Girona i director de l'Institut Superior d'Estudis Turístics. En Donaire ens arriba de Sant Feliu de Guíxols. Les carreteres avui no sé si anaven gaire buides, però hi havia una mica de trànsit. Què és el turisme 2.0, José Antonio? Doncs mira, el turisme 2.0 és una nova forma de fer turisme en la que per primera vegada en la història del turisme la imatge d'una destinació no la crea ni la pròpia destinació ni els intermediaris, sinó que la fan els turistes. És a dir, turisme 2.0 vol dir que els turistes, els preturistes, els turistes i els postturistes parlen entre ells, conversen, critiquen, intercanvien i, per tant, deixen una mica de costat els agents típics que eren la destinació dels intermediaris. Una nova forma de fer turisme, realment. Trenquen la intermediació, trenquen els canals habituals, però en canvi han de seguir volant, no? Sí, sense cap mena de dubte. No, continuarà havent-hi hotels, continuarà havent-hi agències de viatges, continuarà havent-hi companyies aèries, el turisme tindrà els mateixos agents, el que passa que tots ells s'han de reformular la manera d'adreçar-se als nous clients i als nous turistes. I per parlar precisament de com es relaciona amb els viatgers una companyia aèria com Spanair, tenim a Marc Vicente. El Twitter de la companyia és @Spanair. És un igualadí que ha viscut molts anys a Londres i ens recomana pont-a-volartusideas.com. En Marc Vicente és responsable de la divisió 2.0 de les vendes per comerç electrònic d'Spanair. Què ha fet la companyia últimament amb aquest àmbit? Bé, per nosaltres, bàsicament va significar un gran canvi la crisi del volcà, que va passar farà un any i mig. Allà és quan vam aprendre que les xarxes socials eren una eina fantàstica per comunicar als nostres clients, per estar a prop seu i per bàsicament ajudar-los a saber-se localitzar en tot moment i saber quina situació era. A partir d'allà hem començat a utilitzar de forma molt més intensiva tot el que són les tecnologies de la informació i la comunicació de manera que podem ser pròxims als clients, i el model que tenim és bàsicament utilitzar aquestes plataformes per acostar-nos al client de forma pròxima, sincera i transparent, amb els riscos que això implica també al mateix temps. Sí, perquè suposo que el turista 2.0 i el viatger 2.0 també té aquest punt que és més crític o que en tot cas és més exigent i per tant pot expressar les seves queixes o els seus estats d'ànim si no s'adiuen amb allò que s'espera, no? D'un servei o d'una destinació. Correcte. Quan es tracta d'utilitzar les xarxes socials per demanar consell al client de com pots millorar un servei, de què faria ell perquè tu treballis millor, etc., és tot fantàstic, no?
i al mateix temps de que quan tens la mala sort de que un cap de setmana tens retrasos, tens un vol cancel·lat, has d'assumir que el client també estarà en contacte amb tu, no amb el mateix positivisme, i has de saber assumir, t'has de dimensionar de forma correcta per poder atendre el client. Les xarxes socials, en realitat, per una companyia aèria, si les vols utilitzar és fantàstic, però has de saber el que estàs fent, perquè si no tens capacitat d'atendre els clients de la manera que ho necessiten, és millor que no ho entris. Molt bé, viatjar, agafem un avió i una guia. El tercer convidat és en Jordi Gámez, de Barcelona, és cofundador i és el CEO de l'AppTrip, una guia de viatges personalitzada per mòbils. És un projecte que s'està llançant tot just ara, una guia de ciutats customitzable per smartphone. Són a Twitter, a l'AppTrip i a l'adreça electrònica l'apptrip.com. En Jordi ens explicarà una mica això, què és el que està passant en el món de les tecnologies que fa que la gent no necessiti anar a una llibreria a comprar una guia d'aquestes habituals que compràvem a l'estiu per viatjar. Molt bé, doncs mira, hi ha diversos punts, però es podria definir ja no tant com un tema no només tecnològic, sinó un tema de personalització. Estem veient que realment cada cop la gent li agrada fer el viatge a la seva mida. A la gent li agrada quan arriba a una ciutat tenir informació sobre els restaurants, sobre els museus, que ell normalment acostuma a viatjar, acostuma a menjar, etc. Llavors, en aquest sentit, ens fa que nosaltres puguem oferir tota una sèrie de resultats en funció d'aquestes necessitats de cada usuari. Evidentment, hi ha un component tecnològic, i és que aprofitem les noves tecnologies, ja sigui tot el tema de GPS, ja sigui tot el tema de realitat augmentada, per poder posicionar aquest turista quan arriba a la ciutat. Això és molt important perquè la informació, que també és un punt i un pal de paller que avui en dia costa molt de solucionar, és el tema de la informació actualitzada. Avui en dia nosaltres podem viatjar amb una guia sense dir marques, tothom coneixem les típiques marques de les guies, i arribem en un restaurant que està molt recomanat en aquell moment, però resulta que la guia està editada al 2009 i aquell restaurant està tancat. Això amb l'AppTrip no passa. La informació, nosaltres a través dels nostres proveïdors d'informació, el que pretenem i el que aconseguim és que aquesta informació estigui actualitzada en tot moment, personalitzada, i evidentment via la nova tecnologia doncs ja no partim d'aquell mapa extens i que no sabem si estem mirant cap al nord o cap al sud, sinó que via GPS ens està posicionant tota l'estona. O sigui que més facilitats impossible. I quan estem de vacances i viatgem potser tenim més temps per jugar. Ara fem una mica un canvi de tercio. Ens acompanya Rosario Basilota, que ha viscut a Roma, ara viu a Sant Cugat, està a Catalunya, diguéssim. És un emprenedor de la indústria dels videojocs, del projecte Down to Moon, que és a Twitter amb @downtomoon i amb l'adreça electrònica del web downtomoon.com. Aquest és un projecte que està a ESADE Creàpolis i amb inversió d'ESADE Ban, i desenvolupa videojocs socials per iPhone i per Android que incorporen realitat augmentada i geolocalització. Això, perquè ho entengui la meva mare, què vol dir? Aquest tipus de jocs. Sí, quiere decir, primero que los usuarios, los jugadores, ¿no? En cualquier momento pueden ya no solo vivir en un mundo que sea únicamente digital, ¿no? Sino este mundo ya se mezcla, se integra con el entorno físico, con lo que estamos viviendo, ¿no? Todos los días. Lo que hay que decir exactamente, los usuarios ya, aunque ya están viviendo, ¿no? Una vida alternativa, ¿no? Que sea únicamente, ¿no? Digital, pero ya tienen esta necesidad, ¿no? De poderlo trasladar todo a su vida normal de todos los días, ¿no? En la calle. Nosotros lo que pretendemos es que llevar, ¿no? Las dinámicas sociales que propio ahora ya se están trasladando en los juegos, no solo en ordenador o con un móvil, sino ya directamente en la calle, ¿sabes? En el día a día. Y para hacer esto hay muchísimas formas, son totalmente innovadoras, y luego poco a poco verás que se verán integrando en la vida de todos los usuarios. I la gent podrà jugar a l'avió? O això encara no, mentre vola? Bé, podria. De fet existeixen els dispositius de Flight Entertainment, el que encara que segueixen utilitzant encara els jocs més tradicionals, no? Però mai se sap quan, en el moment que es puguin integrar els dispositius. De fet ja es pot, no? Els dispositius wifi a l'avió, i nosaltres ens ho plantegem, doncs per què no, i tant. José Antonio, tots aquests exemples i aquestes persones que ens acompanyen avui van en la direcció del que tu comentaves al principi, no? Sí. Un turisme diferent. Sí, és un turisme diferent per això, perquè
hi ha dos components que són molt importants. Un, com deia abans, els turistes estan parlant entre ells. És a dir, per exemple, imagina que te'n vas a Cuzco, si te'n vas a la plaça de Cuzco, que és una plaça immensa i preciosa, i entres en els locals, veuràs que la meitat són cibers. I si entres en els cibers i t'afanelles una mica què estan fent, el que estan fent és analitzar com és l'hotel on aniran, estan avaluant què els hi ha semblat un determinat restaurant, estan entrant l'itinerari que han fet amb el seu mòbil que porta un GPS, l'estan entrant al Wikiloc. Pensa que hi ha aplicacions de tota mena. Hi ha aplicacions que t'expliquen com endreçar bé una maleta, hi ha aplicacions que t'expliquen, per exemple, hi ha un molt divertit, es diu Seat Guru, que et diu de cada avió, segurament el coneixes, segur que sí, et diu cadascun dels seients si és el millor, si és el pitjor, si és correcte, si aquest és més ample, si aquí la llum va més bé, o no sé, un em va fer molta gràcia, que és un que geolocalitza els lavabos de totes les ciutats del món, de les ciutats turístiques, i els usuaris, els turistes, valoren aquests lavabos. Tu estàs enmig de París i dius vull anar al lavabo i tens allà, amb el teu GPS et diu quin és el més proper, però a més te'l valora i te diu aquest és una miqueta més brutot, aquest és una mica més net, aquest és una... El que vull dir-te és que efectivament estem en una era en la que els turistes, en la seva capacitat de parlar entre ells i amb l'ajut dels dispositius mòbils, i especialment del GPS, doncs poden interactuar just in time, just en el moment, i poden construir una narració turística completament alternativa. Llavors, les empreses turístiques i els organismes turístics que fins ara tenien el monopoli de la informació, el que han de fer ara és entrar en aquest joc com un usuari més, com un conversador més, i acceptar les crítiques, millorar, aprendre, escoltar, proposar. I els exemples que heu posat aquí, doncs, efectivament, van en aquesta línia. Això vol dir que hem de viatjar amb el mòbil enganxats, no? Sí, jo crec que d'aquí un temps això serà absolutament habitual. Sempre hi havia un cert debat de quin era el perifèric que acabaria sent predominant. Hi ha 1.000 experiments, amb la realitat augmentada també hi ha exemples molt divertits. Per exemple, hi ha un projecte europeu que es diu CineSpace, que el que és un casc que et permet veure la realitat augmentada projectada amb el teu visor, i tu pots veure, per exemple, en el cas de Venècia, pots veure quin és un determinat monument i sobreimposat dintre del teu visor pots veure el tall de film, de pel·lícula, que es va rodar just en aquest punt. I per tant aquest seria un perifèric molt extravagant. Però això és només un exemple, potser, insisteixo, molt extravagant. El més normal, el més habitual, és que la gent vagi amb un mòbil, amb aquests smartphones que tenen moltes capacitats i moltes aplicacions, que tots ells, o la majoria, tenen GPS, que tenen brúixola i que tenen accés a internet. Això et permet un conjunt il·limitat de possibilitats. Encara estem a la prehistòria del turisme 2.0. Però aquí hi ha un debat, perquè la gent normalment quan fa vacances el que vol és desconnectar, no? La gent arriba molt estressada podríem parlar. A punt de fer vacances. Una altra cosa són les escapades que es poden fer durant l'any, no? De cap de setmana. Llavors, la teva intenció és descansar de tot. Llavors resulta que igualment vas a un lloc on mires que hi hagi cobertura, on vas pendent de la guia que ens ha fet la gent de l'AppTrip. Continua sent esclau d'aquestes eines o d'aquests dispositius? O ja no es viu com la necessitat d'alliberar-te de totes aquestes obligacions i per tant forma part d'una rutina que ja no ens la traurem de sobre mai més? Aquí el que està passant és que, com que el temps de vacances està reduït moltíssim, tots els estudis, l'últim Eurobaròmetre ho reflecteix molt bé, les persones cada vegada viatgen més vegades però en menys temps, tu en molt poc temps has de concentrar un nombre molt elevat de sensacions. Abans tens raó, una persona podia estar un mes i mig, anava al seu lloc de vacances, allò era la desconnexió i el dolce fare niente, no? Ara és tot el contrari, és un visitant que ha pogut endreçar la sogra, els nanos, els ha deixat al Canari i diu, ara tenim 2 dies o 3 dies amb la parella, ens n'anem a París o ens n'anem a Venècia, tenim 3 dies i volem, el que no podem és perdre temps, precisament, testejant, volem una intensitat de sensacions i per tant necessitem una allau d'informació. Precisament el que fan aquestes eines és facilitar i per l'altra banda, de vegades amb el turisme 1.0 teníem moltes males experiències, no? Anaves a un lloc, t'havien dit que era una cosa i després te trobaves que era una altra, no? Havies comprat aquell hotel, no sé si us recordeu, aquells catàlegs en què quan triaves l'hotel era una foto molt petita. Quin hotel vol, aquest o aquest altre? Jo pràcticament no sabies què era. Ara la informació que tens en un hotel, en una xarxa social, doncs et diu què valoren, què han pensat gent similar a tu i per tant, més o menys vas assegurant primer
el tret, saps que allò aproximadament estarà bé, i d'altra banda tens una llau d'informació que fa que aquella explosió de sensacions que tens concentrant aquests 3 o 4 dies doncs sigui el més satisfactòria possible. I el retorn d'aquestes vivències la gent el pot donar a través de les vostres guies? És a dir, les guies també tindran un feedback de l'usuari i les seves experiències, les puntuacions i tot això es poden recollir, o en principi no està en aquesta fase el projecte de l'AppTrip? Sí, està completament en aquesta fase. Nosaltres naixem ara, per tant, naixem amb tot, anem full equip. Evidentment, per una part, els usuaris sempre podran comentar qualsevol de les activitats que estan fent, dels restaurants que es troben, dels hotels que es troben. Hi ha una integració a Facebook, també, una integració en la qual en tot moment estàs veient part del que s'està passant a la comunitat, que ara explicaré, pròpia de l'AppTrip, i és que aquesta comunitat el que fa és poder compartir una cosa que fins avui en dia gairebé no existeix, que és poder compartir de forma integral les teves experiències. O sigui, aquí no es tracta de fer el típic check-in, de dir, escolta, estic aquí amb aquesta persona, sinó dir, jo he fet una guia amb nens per anar-me'n a París, llavors jo comparteixo a la comunitat de l'AppTrip aquesta guia. De manera que un nou usuari entra a la comunitat, busca tipologia de guies, en aquest cas pensem que també vol anar a París amb nens, i tindrà doncs, tota la gran llista de guies a París amb nens que s'hagin fet, vale? I com són 1000 exemples, tenim una altra guia concreta que, per exemple, que és tots els racons a la ciutat on vas, tots els racons on s'han filmat pel·lícules i quines pel·lícules s'han filmat. Tenim Barcelona modernista. O sigui, Parla'ns de Catalunya. En el país, com estem en aquest nivell? És a dir... Nosaltres estem atacant a les grans metròpolis europees. Per tant, és Barcelona i para de comptar, no? En una primera fase és Barcelona i la veritat que Déu-n'hi-do, com bé dius. Concretament, si a Barcelona, la comunitat és evident que és de l'AppTrip, la comunitat serveix per a totes les ciutats on estem presents, però aquests exemples també es donen, com comentava anteriorment, també es donen a Barcelona. Nosaltres proposem aquesta comunitat on realment també hi hagi una mica fruit de diverses converses, aquí em corregiu si ben bé no és així, però ens comenten que hi ha un tema de que l'usuari, el viatger, busca un petit tresor quan va de viatge. Un petit tresor és poder tornar a aquell mercat, a aquell bar, a aquell restaurant on ha viscut una experiència que la majoria de la gent no l'ha viscut. Poder dir, jo vaig estar a Barcelona, al Gòtic, menjant unes braves o unes anxoves, el que sigui, i això va ser genial, i això no ho trobes enlloc. Doncs tot això és una comunitat on es pot compartir, es podrà pujar en una segona fase, també ho he de dir, no inicialment, es podrà pujar tot aquest contingut perquè els propis usuaris al final són els principals prescriptors dels viatges. Per dir-ho d'alguna manera, quan la gent torna de vacances es fa el seu àlbum de les vacances, no? I és el seu àlbum de les fotos i dels moments i de les vivències de les vacances. D'alguna manera la guia és el que permet que qui vulgui arribar a aquell àlbum que cadascú s'ha pogut fer, doncs ho visqui i vagi tingui aquesta informació, no? És a dir, correcte. Per acabar podent fer aquell àlbum, pots estar en els llocs aquests on jo he estat, no? On a mi jo recomano que la gent hi sigui, no? Exacte, sí, pots compartir. Ja dic que, a més, és un procés col·laboratiu, també. Si jo poso que me'n vaig, en aquest cas no serveix per qualsevol persona de fora que ve a Barcelona, i totes les persones del seu entorn, l'AppTrip Facebook, veuran que aquesta persona va a Barcelona, de forma que li podran suggerir vivències, experiències, restaurants, hotels, etc., que hagin viscut en la ciutat, en aquest cas de Barcelona. I Spanair, quins tresors pot oferir, o què és el que amb aquest procés fa? Va en aquests jocs a buscar clients i, per tant, gent que voli amb Spanair, o com us relacioneu amb aquest entorn? Bé, hi ha diferents punts de vista. Per un cantó, el que comentàvem, no? Important que arriben a ser els comentaris i les opinions dels propis clients, i més enllà del que és una pròpia companyia aèria, no? Els exemples que pots trobar avui en dia de que anys enrere per reservar un hotel, el catàleg, les fotos i maques que eren la palanca de decisió més important. Avui en dia no ens enganyem, 2 comentaris negatius en un hotel i estàs mort. Amb altres tipus de serveis, com una companyia aèria, crec que encara no hem arribat en aquest nivell,
però fins a cert punt també impacta molt, impacta moltíssim, no? A partir d'aquí jo crec que un element que és molt important que nosaltres tractem és la millora contínua, utilitzar el que el client està dient de tu, el que t'està suggerint per aprendre, no només comunicant amb ell, no només donant-li feedback, sinó utilitzant les seves suggerències i a partir d'aquí fer canvis, no? Nosaltres, per exemple, estem a punt de llançar el nostre programa de fidelització i en aquest cas, en canvi de dir, mira, creiem que a la gent li agrada això, és una mica això que es fa al mercat, llançarem aquests beneficis, el que hem fet és llançar una pàgina web on la gent pot suggerir les idees que li agradarien, els beneficis que li agradaria que incloguéssim en el programa de fidelització. Els altres usuaris poden votar i nosaltres ens comprometem a que les idees més votades les durem a terme. O sigui, Spanair és assembleària. Bàsicament. Sense anar més lluny, el nostre logo actual no l'hem escollit nosaltres, sinó que el vam posar a votació popular i la gent el va escollir farà un parell d'anys, per exemple. Doncs és tot una millora contínua. El tema és estar molt bé, estar a les rets, escoltar, ajudar tàcticament quan pots oferir un punt d'informació, interconnectar la gent perquè s'ajudin i s'informin entre ells, però tu també has de saber escoltar i millorar a partir de tot el que t'està dient el client. Si no ets capaç de forma contínua anar avançant i anar aplicant nous canvis que et permetin solucionar els problemes o millorar els serveis que estàs oferint, no utilitzes el valor real del que t'està mostrant totes aquestes plataformes. Rosario, que te tenim una mica abandonat. La gent a l'estiu juga més o no? O això és tot l'any? Ahora, hoy día juegan siempre. ¿Y quién juegan? ¿Los niños, los mayores o juega todo el mundo? Aquí también ya casi no existe diferencia entre ya mujeres, chicos, o niños y abuelos. Ten en cuenta que básicamente en Facebook el principal target son las mujeres de más de 45 años. Así que hoy día ya es una sociedad que básicamente ya quiere esto, ¿no? Entretenerse constantemente en varias formas. Además, nosotros siempre, ¿no?, estamos buscando de acercarnos, ¿no?, ser más próximo, ¿no?, a los usuarios. Como decía antes, ¿no?, lo mismo que acá ocurre en Spanair, también en videojuegos siempre hay esto de poder escuchar, ¿no?, a lo que quieren los usuarios, los jugadores. Y hoy día un producto no se termina, ¿no?, en una fase completa y para que luego se saque a la venta ya está allí, ¿no?, hasta que vende y se consuma, no. Ya se lanza al mercado un producto que aunque sea cerrado, decimos, no, es completo, pero siempre, ¿no?, se sigue, ¿no?, haciendo mejoras y adaptándonos, ¿no?, a lo que a los jugadores, a los usuarios les gusta, ¿no?, más. Así que es muy importante, ¿no?, esto de máxima proximidad y acercarnos, ¿no?, a todo tipo de usuarios, tanto los jóvenes cuanto los mayores. O sigui que el producte evoluciona constantment. Sí, constantemente. En aquest viatge estiuenc pels territoris 2.0 del nostre país, i no només, ens movem amb el company de Com Ràdio, Quique Azcona, que és de l'àrea digital de l'emissora, que ens enriqueix sempre el debat i la conversa. En Quique, que ve de Viladecans, a mi m'agrada molt això de dir d'on venim les persones que fem el programa o que hi participem, també és a Twitter a QAzcona i al blog qazcona.com. Endavant, Quique. Bona tarda a tots. Bona tarda. Jo us demanaré, sisplau, si us podeu posar els auriculars, que sentirem uns talls de veu i si no podreu escoltar-los. El que farem serà aprofundir una mica amb la línia del que parlava el Marc i explicar aquest nou concepte de consumidors. Amb el naixement dels blogs i les xarxes socials també neix un nou tipus de consumidor, l'anomenat prosumer. El prosumidor és el consumidor ben informat, actiu en la difusió d'un determinat producte a través de les xarxes socials i fins i tot capaç de col·laborar en el seu desenvolupament i millora, el que anomenem crowdsourcing. Un exemple molt clar és el Lego Factory. A la seva web pots trobar el software necessari per dissenyar nous Legos, que després són votats pels mateixos usuaris i on els millors projectes arriben a fabricar-se i a posar-se en el mercat real. Escoltem un altre exemple de col·laboració en xarxa extret del programa Valor Afegit de TV3. Luego hay otro caso también en alimentación, que es el caso de estos potitos de aquí, que pertenecen a una compañía internacional que se llama Nutricia. Y la cosa interesante de estos potitos es que las recetas de estos potitos vienen de las madres. Madres particulares que las han experimentado en sus propios bebés. Y la cosa también interesante, emotivamente muy implicante, es que la compañía ha decidido premiar a las madres poniendo su foto en particular
la etiqueta de este potito. Aquesta seria la part més romàntica i bonica de la pel·lícula, però també existeix una part fosca. Per exemple, l'anomenat Blogstorm. Què és el Blogstorm? Com podem comprovar, el nom ve de l'època dels blogs i es produeix quan la blogosfera, actualment també les xarxes socials, escriu col·lectivament milers de missatges sobre un determinat tema o esdeveniment. I com a resultat, la història salta als mitjans tradicionals, diaris, televisió i ràdio, amb la seva conseqüent amplificació. El problema és quan aquesta acció té com a objectiu enfonsar un producte o una marca comercial. Anem a sentir alguns exemples. El cas Kryptonite, l'invulnerable candau de bicicletes. Just pop it into the lock and just do a couple little quick twists and turns and voila. Voilà, aquest tall dura 6 segons, el temps exacte que ha trigat aquesta persona en obrir el seguríssim candau de bicicletes Kryptonite i amb un bolígraf. Un amic li va gravar el vídeo, el va pujar a YouTube i la tempesta es va desencadenar. 10 milions de dòlars en pèrdues va ser el saldo final. Un altre cas més recent és el de Vodafone a Egipte, dies després de la revolució iniciada el passat 25 de gener. Aquesta companyia de telefonia mòbil va treure una campanya publicitària on s'autoproclamaven els grans canalitzadors de les revoltes. En el seu spot venien a dir: us hem donat el poder per comunicar-vos, ara vosaltres doneu-nos les gràcies. Aquesta campanya va irritar el personal i ràpidament es va engegar la campanya I Hate Vodafone, que va obligar a retirar l'anunci i demanar disculpes. Precisament en aquesta mateixa línia es va fer recentment, coincidint amb les protestes del 15M, la campanya Tu vida cambia con Orange. Podéis cambiar un idioma. Podéis cambiar una industria. Podéis cambiar un político. La fama. La moda. Los recuerdos. Podéis cambiar la burocracia. Los horarios. Las oficinas. Podéis cambiar la amistad. La injusticia. Podéis cambiar la comunicación. La tecnología nos ayuda a cambiar las cosas. Con Orange, todos podéis cambiar lo que queráis cambiar. Tu vida cambia con Orange. Oportunisme i apropiació indeguda. I per acabar, no sé si reconeixeu aquesta música. Es tracta de la música que va fer servir Coca-Cola a la seva campanya d'aquest 2011, on uns nens cantaven en una escola mentre es sobreposaven imatges i textos que venien a dir: per cada tanc que es fabriquen al món es fabriquen 131.000 pelutxos, per cada persona corrupta hi ha 8.000 dones sangs, o per cada científic que dissenya una arma hi ha 1 milió de mares fent pastissos. Tot molt maco i emotiu, a la línia dels anuncis de Coca-Cola, però al final ens diuen: per cada arma que ven al món, 20.000 persones comparteixen una Coca-Cola. Calia introduir tan directament la marca? Sembla que els mexicans, el país més coca-colero del món, no els hi va fer gaire gràcia. A Mèxic tenen un greu problema, que tenen més Coca-Cola que aigua potable, i van aprofitar la campanya per denunciar-ho i fer la seva pròpia versió de l'espot. Hay razones para creer en el mundo mejor, pero no están en Coca-Cola. Van fer una paròdia al mateix vídeo on es podien llegir textos com: por cada presidente que se inventa una guerra, hay una refresquera que financia su campaña, en Chiapas a un indígena le cortan el agua por adeudar 50 pesos, mientras Coca-Cola explota sus acuíferos sin restricciones, cada botella de Coca-Cola tardará 1000 años en biodegradarse, y finalitzava dient: hay razones para creer en un mundo mejor, pero no están en Coca-Cola. Concloent, abans els comentaris es quedaven al sofà de casa, davant la televisió, ara el consumidor conversa a la xarxa i amb un enorme potencial per ser escoltats. Vosaltres com actuaríeu en un cas de tempesta a la xarxa? Les vostres empreses estan preparades per afrontar una campanya d'aquest tipus? Marc, potser tu Bé, ho tens més... jo crec que dependria primer de la font de la tempesta, no? De si l'has provocat tu, voluntari o involuntàriament, o si és el que anomenem nosaltres de forces de causa major. Quan es tracta de forces de causa major, com abans posàvem l'exemple del volcà, tot el que facis suma.
tot el que facis per contribuir al client a informar-lo de forma correcta suma i el client normalment ho valora perquè entén que tu no ets la font del problema. Quan tu ets la raó del problema, perquè has comunicat alguna cosa de forma que no havies de comunicar i s'ha utilitzat per donar-li la volta, has d'actuar de la mateixa manera, bàsicament. Independentment de que siguis la raó del problema o no, has de comunicar de la forma correcta al client el que penses, tot i assumir i saber que el client al final té la seva opinió i difícilment la pots canviar. El que anomenem trending topics, al final poden ser molt positius o no molt negatius, depèn de com els entomis, i efectivament nosaltres tenim un equip de gent que està constantment a la white de tots els temes que s'estan movent a les reds en tot moment, tant nostres com del sector, com de la competència, per veure si cal reaccionar a algun tema en qualsevol moment. Antonio, no sé si això que comentem va en la línia del que tu dius, no? Que la participació està molt bé, però també se't pot girar en contra. Sí, és que de vegades confonem participació amb elogi, no? I efectivament la participació vol dir la integració de totes les veus, crítiques i no crítiques, de la prestació d'un bé o d'un servei. I per tant, efectivament, quan entres en la conversa, això és com la vida real, no? Quan tu t'exposes i quan tu et fas una persona pública i quan entres a l'àgora de les relacions socials has de saber que t'exposes a que parlin bé de tu, que parlin malament o que t'ignorin, que hi hagi indiferència, i has de saber, igual que en la vida social t'acostumes a jugar amb aquesta indefinició, doncs en les xarxes socials encara més. El que passa que té raó l'Azcona, que això abans era un efecte molt més petit i ara l'amplificació és absoluta. Sempre s'ha dit que el turisme el boca a orella, alguns diuen boca a boca, però és boca a orella, no? Boca a boca es fan altres coses, no? Doncs bé, el boca a orella era molt important en turisme. A mi, quan estudiava turisme, em deia, bueno, una notícia negativa genera 10 desafecte. Jo sempre pensava, per què 10 i no 20 i qui ho ha mesurat, això, no? Però pensem una mica, no? Jo torno al meu viatge a Tailàndia i dic als meus familiars, que tampoc tinc un cercle tan immens, no? Escolta, voleu que us ensenyi les diapositives de Tailàndia, les 1.300 diapositives que he fet, i voleu que us parli del viatge? La gent dirà no ens interessa gens. Què ha passat amb les xarxes socials? Que ara hem multiplicat, ara jo aquestes mateixes diapositives entro a la xarxa, que ara és immensament més àmplia, aquesta àgora, puc entrar en contacte amb la gent que sí que vol anar a Tailàndia. Escolta, voleu que parli de Tailàndia? Tinc molta més gent que diu sí, parla'ns, digue'ns què t'ha semblat. I llavors, l'ona expansiva, tant positiva com sobretot negativa, és immensa. Hi ha des d'exercicis de viralitat que funcionen molt bé, de campanyes que són extraordinàries, que ara se'n va inventar una que es deia No More Winter Blues, no? Només hiverns tristos, que ha funcionat excepcionalment bé aprofitant la viralitat, però la viralitat també té aquesta banda, que és la de dir una mala notícia, un error, de vegades et castiga molt més, no? Amb una escala logarítmica molt més àmplia del que feia abans, i llavors les empreses han de saber jugar. Jo celebro que hi hagi empreses que estiguin tan a la white i que tinguin aquests sensors a la xarxa que permeti escoltar els símptomes. I vosaltres com ho afronteu, això? Fa una mica de respecte? Quan llences un projecte nou, suposo que amb molta il·lusió i amb esforç, com el cas de Down to Moon o de l'Uptrip, doncs que puguis veure que la gent és molt exigent o que se't tracta injustament o no? O precisament la gràcia de tot això és l'estímul que representa? Sí, exactamente. Los usuarios ya son mucho más exigentes que antes. Pero esto es un estímulo siempre para mejorarse, hacer las cosas, ¿no?, mejores. Así que siempre hay que verlo, ¿no?, la cara positiva, ¿no?, respecto a todo esto. De todos modos, siempre hay que ver, ¿no?, la parte, ¿no?, cuando salen cosas, ¿no?, que pueden ser, ¿no?, negativas. Esto, pero hay siempre que poderlas cuidar, ¿no? Hay que hacer planes, ¿no?, para que el efecto, ¿vale?, pueda ser, ¿no?, más suave posible. Y en todo esto, así que los usuarios ahora son los que mandan. Y las empresas tienes que aceptarlo y adaptarse y a su forma, ¿no?, poder ya conseguir una posición más próxima hacia los usuarios. Jo personalment ho penso i penso que ha de ser molt complicat. Tenim l'avantatge de que nosaltres, de moment, tot el tema de xarxes socials està sent molt positiu, per tant, de moment no ens hem trobat en cap crisi d'aquest tipus. Sí que és veritat
que en general tenim la tendència, i això sobretot al final els que portem, en aquest cas a l'empresa, ho hem de tenir en compte, que els missatges negatius sempre afecten d'una manera, doncs, no sé si és 1 a 10 o exactament quin és el rati, però sí que afecten molt per sobre dels positius. No? Tu tens 50 missatges positius, en tens un de negatiu o un de semipositiu, ja no diguem negatiu, i et fixes en aquest. No? I una mica... Dependrà després d'aquest missatge quina força té per atacar els altres usuaris que no coneixen. De vegades hi ha un tema de desconeixement pel mig, no? I unes ganes d'enfonsar o de criticar en aquest sentit bastant ferotge. Però ja dic, nosaltres de moment sí que conec alguns casos externs a l'Aptri, però nosaltres per sort de moment no hem tingut cap problema. Estic molt d'acord amb les opinions que s'han donat, al final és una realitat, al final està jugant amb uns instruments que és un bumerang, pot anar cap aquí, però et pot tornar, llavors has de ser molt conscient de que aquestes eines que, per una banda, t'ajuden a arribar on tu amb instruments més elementals no podries arribar, doncs al final fan que quan tinguis una crítica o quan hagis fet les coses mal fetes, aquest altaveu i aquesta amplificació estigui al mateix nivell. El que passa que de vegades una crítica també l'hem de prendre com una oportunitat. Ara fa uns dies parlava amb un restaurador que té moltes estrelles Michelin de casa nostra i em deia que tafanejant la xarxa social es va adonar d'una crítica molt concreta que deia que en el menú degustació el ritme de plats era tan ràpid, era excessivament ràpid, és a dir, entre un plat i l'altre doncs, la sensació que tenia un cert agobi i va decidir espaiar aquest procés a partir d'una crítica molt concreta que va descobrir i que això li va ser una oportunitat de millorar el servei. Ho dic perquè de vegades en la relació directa vis-a-vis... És violent, no? Sí, tu sempre dius, sí, m'ha agradat i no tornes mai, o en general m'ha agradat, però personalment ara començar a criticar això és com una mica dur, i en canvi amb una xarxa et sents molt més lleuger i molt més capacitat de dir tot molt bé, només aquest petit detall, no? I això ha servit per a transformar el ritme d'un restaurant del nivell en el que van arribar a aquesta conclusió, que tenien raó, no? Ho dic perquè també les crítiques a les xarxes socials no només ens les hem de prendre com des d'un punt de vista empresarial, com allò que s'ha de tallar immediatament i hem d'intentar no diria silenciar, però sí de minimitzar o de raconar, sinó de vegades el fet d'amplificar aquesta crítica és una oportunitat per transformar un element important del teu model de negoci o fins i tot en el seu conjunt. I per tant, les crítiques et fan millor, no? Està clar, sí. I al final estic totalment d'acord, no? Avui en dia quan es comuniquen certs elements, t'arriben crítiques, no? Un estorn de tots aquests, al final el més important és adonar-te que hi ha un problema de fons. Anys enrere senzillament canviaves la manera de comunicar i ho maquillaves i ja tiraves endavant. Avui en dia ja no serveix, realment has d'entendre quan hi ha un problema de fons i tenir l'oportunitat de modificar-lo, no? A més, que les xarxes socials serveixen tant a les empreses com als clients per interactuar d'una manera beta, no? Com si diguéssim. A nosaltres ens encanta, per exemple, quan volem llançar un nou servei, no? En lloc d'agafar un gurú que ens digui exactament com ho hem de fer, és senzillament treure una hipòtesi de com creiem que ha de funcionar, llançar-ho a les xarxes socials i obertament preguntar a la gent què els hi sembla, no? I normalment el feedback que reps és molt bo i a partir d'aquí pots modificar el producte final a través del qual després faràs el llançament. Això és una que anys enrere era molt complicat de treure una opinió objectiva i molt costosa. Potser acabes arribant allà mateix on t'hauria dut el gurú i no només t'estalvies l'1 del gurú, sinó que li dones a la gent la capacitat de dir-li la seva i de vincular-se més a la marca, no? O a l'empresa. I amb més seguretat, també. Quique? A la xarxa interactuen, com estem comentant, els clients, interactuen les empreses i també interactuen els treballadors de les empreses. En aquest sentit, vosaltres, la vostra experiència, reguleu a les vostres empreses el que han de dir els treballadors de la xarxa, ho deixeu a libre albedrío, que es diu? Totalment, nosaltres totalment. Totalment ho reguleu o totalment ho deixeu? Totalment no ho regulem. De fet, nosaltres, tot i que tenim uns canals de comunicació oficial, tothom, evidentment, pot comunicar el que vulgui de la manera que li vingui de gust i no interferim en res, absolutament, en aquests temes. Sempre hi ha temes puntuals, no? Per exemple, Twitter, per exemple, Facebook,
comuniques a la gent propera qui tu ja tens controlada. Twitter és una miqueta més delicat, perquè allà, segons el que dius, no s'ho queden els teus amics, sinó que s'ho queda qualsevol que pot pillar la paraula clau que estàs introduint, no? Sí que he tingut alguna anècdota de, per exemple, estar llançant algun nou projecte enorme i estar tota una nit treballant per llançar aquell projecte a la pàgina web, i els tècnics que estan treballant perquè hi ha un problema i no funciona, no? Està tuitejant entre ells i, ostres, coi de pàgina, no? Que no surt, no hi ha manera. Jo estava veient i dic, cuidado, en públic. Cuidado, que això ho està llegint tothom, que demà us llançarem la pàgina i tothom veurà que esteu aquí, que ens està costant, no? Les fuites d'informació. Més enllà d'aquestes anècdotes, la veritat és que no interferim en més. Tot el contrari, de fet, moltes vegades els treballadors ben alineats ens serveixen com a ambaixadors involuntaris, no? Perquè ells tenen un nivell d'informació molt bo i nosaltres ens trobem molt sovint, no? Que gent que fa preguntes, després veus que gent anònima respon a nivell títol personal i després te n'adones que són treballadors del call center, però és que no els hi has dit respon, no? Senzillament són gent que li ve de gust participar i si té la informació, doncs fantàstic. Hem parlat d'un gran restaurant, estem parlant d'una important companyia aèria del país, però el sector turístic català, que moltes vegades són petits negocis i petits establiments, estem molt lluny de tot això o comença a entrar? Saps d'experiències que siguin tangibles i que coneguem, José Antonio? Sí, moltíssimes. Conec moltíssimes empreses, microempreses, que estan abocant tot el seu model de negoci a les xarxes socials, fins i tot renunciant als prototipus 1.0. Hi ha un establiment a l'Empordà, una persona que és molt vàlida, que té un hotel molt petit, amb molt poques habitacions, que tot allò que fa, o sigui, tot allò que m'he explicat que és vàlid per Spanair, abans de llançar un producte el testo, miro, interactuo amb els meus clients, fins i tot hi ha reserves que es poden fer via Twitter, ja arriba a aquest nivell, no? Doncs ha traspassat el seu model de negoci precisament a l'escala del 2.0. El que vull dir és que hem d'aprendre que el turisme 2.0, a part de que és irreversible, no cal que ens plantegem quin és el camí alternatiu, no n'hi ha. A més, facilita que les petites i mitjanes empreses que tenien moltes dificultats per aplicar elements d'innovació, de creativitat o de contacte amb el client que eren molt costosos en els models tradicionals, ara molt fàcilment, d'una manera que no requereix excessives barreres d'entrada, poden interactuar molt fàcilment amb els seus clients i poden entrar en aquesta dinàmica igual que les grans empreses. Per tant, és molt més una oportunitat que no pas una frontera. Potser no tindran community manager, potser no tindran 11 persones testant quines són les opinions que estan donant de la seva empresa, però sí que hi ha persones que dediquen un ràtio del seu temps a aquestes eines i surten guanyant, sense dubte. I en els municipis turístics, que sempre jo tinc la idea de que hi ha una impremta local, que quan s'apropa la temporada turística tenen una feinada tremenda perquè han de fer les cartes dels restaurants i dels hotels, han d'imprimir els flyers de les discoteques, han de generar un volum impressionant de publicitat i de continguts en paper. Tot això s'anirà acabant, no? Perquè la digitalització... Jo ho espero, Crec que encara ara estem... Hi ha com un decalatge entre la gestió, especialment de determinats municipis, i la realitat del sector turístic. Poso un exemple. Les fires de turisme no tenen sentit. Diguem-ho clar, vull dir, Fitur té els dies comptats i el SIC també. Entre tots hem d'assumir que s'ha acabat. No té cap sentit un saló de turisme, no té cap sentit, com tu deies, que en una societat digital encara gestionem el conjunt de la informació en format paper. Te podria dir, ara no te puc dir quin és concretament, hi ha un municipi molt important del nostre país, que té molts turistes i que està situat al sud del país, que té un projecte que probablement podrà veure la llum dintre de molt poc, en el que tota la informació que dona aquesta oficina de turisme és en format digital. A més, opcionalment, el turista, el visitant, podrà demanar que la vol en format paper, però en principi tot allò que ofereix està en un entorn digital i potser serà el primer gran experiment en què valorem si la transició cap al format digital és inapel·lable. Com tu dius, aquesta profusió encara d'analògic, de papers, de flyers, de displays, de fulletons, que és costosíssima. És que aquí el nostre sector té una oportunitat, que és
la destinació turística o la localitat que sigui capaç d'agafar a la gent de l'AppTrip i dir-los, escolta, us ajudem a que també hi hagi, no només de Barcelona, sinó que de Sant Feliu de Guíxols hi hagi una guia o hi hagi gent, ciutadans d'aquí o visitants, que construeixin i alimentin aquesta guia. És a dir, qui es reinventi més aviat també té una capacitat de fer màrqueting més atractiu, no? Primer per una no només màrqueting, però... Exacte, no, sense cap mena de dubte. Primer màrqueting, però després, per exemple, als Estats Units, ara hi ha una pàgina que es diu TweetPeak, en el que no hi ha turista ara als Estats Units que no vagi al seu municipi, allà on te vagi, la primera cosa que faci és trobar el hashtag de l'oficina de turisme i fer-se amic, fer-se seguidor, follower, de l'oficina de turisme, i mentre hi és a la seva estada, es comunica amb l'oficina de turisme sense anar-hi físicament. Llavors, les oficines estan obertes 24 hores, 365 dies a l'any, però no tenen aquest format analògic de contacte directe, sinó que és molt més amb els 144. És a dir, tenim una oportunitat de transformar el nostre model de gestió de la informació turística, especialment els municipis, que jo penso que encara estan a la prehistòria quan tota l'activitat turística ha evolucionat d'aquesta manera que estan veient les empreses, no? Jordi, que volies dir alguna cosa? Sí, en quant a aquestes microempreses, diguem-los, per exemple, tot el tema dels hotels, nosaltres sí que tenim un producte específic d'hotels i ens estem trobant molt, en el que estem parlant, doncs, molta necessitat i molta demanda. Que un hotel vol oferir per una banda tots els seus continguts, tot el que està fent, tots els seus serveis, ja sigui spa, ja sigui restaurant, etc., els vol oferir ja des d'un punt de vista tecnològic i avui en dia, que puguis des del propi mòbil contractar l'espa, el restaurant, etc. I a part que tinguis aquest valor afegit de la guia, que quan surtes de les portes de l'hotel tinguis tot el que pots fer al teu entorn. Però sí que ens estem trobant, ja no tant en petit municipi, però sí sobretot en microempresa, hotelets petits, que a part d'alguna altra cadena gran també és cert, que el que volen és una mica fer aquest canvi a la digitalització, una mica oferir tota aquesta sèrie de serveis, ja interactuar a través de la comunitat i a través de la pròpia món de les aplicacions dels smartphones. Quique? Lligant una mica municipis, hotels i tot aquest abocament de dades, els municipis i aquests mateixos hotels cuiden la seva identitat digital, és a dir, es busquen a Google, als municipis, i miren quines fotos surten, si són les seves, si són les que han penjat altres visitants, si els agraden, si no, si miren de posicionar millor altres fotos. Això depèn moltes vegades de l'escala de les dimensions del municipi, però mira, una anècdota. L'altre dia mirava la ciutat de Madrid, per sortir de Catalunya i no assenyalar amb el dit a ningú. Tu dius, la ciutat de Madrid fa el que fan ara totes, el seu canal Facebook, Twitter, YouTube, etc. I el seu canal a Flickr. I tu dius, mira que bé, no? Veus totes les fotos que estan penjant la ciutat de Madrid sobre ella mateixa a Flickr. Però tu mires els drets de la fotografia i posa tots els drets reservats. I penses, home, no, perdona. Va contra la filosofia, exacte. Clar. El que jo vull, si jo fos, que no ho soc, afortunadament, però si jo fos, afortunadament per la ciutat, si jo fos el regidor de turisme de Sant Feliu de Guíxols... pensava que anaves a dir de Madrid. També. Això seguríssim. Si jo fos el regidor de turisme de Madrid, el que voldria, el que demanaria, sisplau, als usuaris és que agafessin aquella fotografia que jo acabo de fer i la incrustessin en els seus blogs, imatges, per favor, useu-la, utilitzeu-la i que ruli, no? El que no faré serà dir, no, aquesta fotografia, per favor, només la podeu veure aquí, no la toqueu. El que te vull dir és que de vegades sí que hi ha alguns... Ara hi ha una mica com una moda en què els municipis mitjans ja han entrat amb la seva identitat digital, tots estan a Facebook, tots estan a Twitter, però hi ha aquests errors de concepte, no? De dir, poso una imatge però ningú la pot fer servir. Bueno, llavors, quin sentit té que la posis? No va contra la mateixa lògica del sistema.
Jo, quan arriba aquest punt del programa, m'estresso perquè em costa molt quadrar i que em doni temps de llegir una cosa que sempre preparo pel final, i avui és una carta al meu estimat iPhone. La llegiré i així després ens podem despedir amb tranquil·litat. Diu la meva carta d'avui: estimat iPhone, amb tu els meus viatges són més lleugers de pes però més intensos de vivències. Quan haig de fer la maleta m'oblido de guies gruixudes, de blocs de notes, de càmeres de fotos professionals i de l'ordinador portàtil. Des que has entrat a la meva vida, viatjar amb tu és molt més còmode i menys farragós. Vaig amb aplicacions que em situen en tot moment en el lloc del viatge amb un munt d'informació. Vaig amb Twitter piulant quan em ve de gust, amb Facebook controlant que ningú hagi ocupat el meu mur en un descuit estiuenc, i últimament amb el Foursquare conquerint fites i indrets a cop de check-in, però una mica amb l'ai al cor, també ho haig de confessar. L'última afició és l'Instagram, que em permet fer unes fotos precioses amb l'iPhone i editar-les i penjar-les des del mateix aparell. Comunitat d'usuaris que compartim imatges amb aire retro. M'agrades tant, però, que en alguna ocasió has estat motiu de disputa. Ara se'm queixen perquè et miro massa. Ara consultaria el correu o respondria un missatge de WhatsApp, però viatjar i fer turisme també és desconnectar, trencar rutines. M'he proposat, a partir d'ara, usar-te, però no abusar-ne. M'he proposat posar aturador a la nostra relació tan passional. Què us sembla? Vosaltres també us passa això, que esteu massa enganxats a l'iPhone? Perquè aquest programa, que es podrà veure en vídeo en el blog, la gent podrà veure que hem estat tots aquí fent-nos fotos mútuament i jugant tota l'estona, no? Us passa això? Totalment. El fet és que les noves tecnologies estan aquí i com en moltes coses, no? Ja és més... Depèn de com tu les vulguis utilitzar, no? Si les vols controlar o deixes que et controlin a tu en certs moments, no? Evidentment, quan viatges és fantàstic si tens tots aquests aparells que et poden ajudar, però has de saber desconnectar també d'aquestes coses. No només quan viatges, jo quan personalment he trobat més útil un iPhone, per exemple, en totes les aplicacions, és si tu de cop te'n vas a viure a un lloc nou, una ciutat que no coneixes. Allò és espectacular. Allò que truques, quedes amb un amic, no?, per fer el cafè i si tu no coneixes el lloc dius, ostres, no, tu has de mirar mitja hora com anar, el transport, tal i qual, no? Tot el que són ara aquestes aplicacions, escolta, geolocalització, on està el meu amic i el segueixo i ja està. Però després has de saber arribar a la taula, sentar-te amb el teu amic, desconnectar l'iPhone i no parlar amb ell a través d'un WhatsApp, per exemple. Molt bé, hem de tancar. José Antonio Donaire, Jordi Gámez, Marc Vicente i Rosario Basilota. Moltes gràcies per participar en aquest programa d'estiu. Acabem recordant que el blog del programa és comradioblogs.com/País en xarxa. País en xarxa ha estat possible gràcies a Pere Vives al control tècnic i a la producció d'Ester Pérez. Us ha parlat Saúl Gordillo. Em trobareu al Twitter a Saúl Gordillo i en el meu blog saul.cat. Marxem escoltant Nando Caballero amb la cançó Afegir amics, perquè d'això va Facebook. Fins dissabte vinent. Amics al Facebook.